Les festes de Sant Roc tenen un moment per a tothom. Així dilluns al migdia es va retre un homenatge a l'avi i l'àvia més grans del poble. L'àvia més gran ha estat un any més, Rosa Jaime, amb 97 anys. Per tal de retre-li un homenatge, autoritats de l'Ajuntament van visitar-la a casa seva, on li van fer entrega d'un ram de flors. Jaime es va mostrar molt contenta i agraïda. L'avi més gran és Lluís Gironès. Tot i això, aquest dilluns no se li va poder retre l'homenatge perquè no es trobava al municipi. Més endavant se li farà entrega d'aquest ram. Aquest és un acte que es realitza cada any per la Festa Major i que és molt ben rebut per part dels homenatjats. Com ja és tradició, la festa d'homenatge als avis més grans de l'Hospitalet va concloure amb un aperitiu al Casal d'Avis.